Les caves Gramona, situades a Sant Sadurní d'Anoia, són les amfitriones d'un projecte d'investigació pioner en el món del cava. Aparentment, en aquestes imatges no es veu res d'especial, però aquest celler utilitza l'estabilitat de la temperatura del subsòl de la Terra per refrigerar les tines i climatitzar les seves oficines. Ho fa amb energia geotèrmica, un tipus d'energia renovable que no té repercussions ambientals i que, a més, es pot emmagatzemar. Fa anys que Caves Gramona ha apostat per elaborar els seus productes tenint molt present la necessitat de preservar el medi ambient. En aquest sentit, després de construir el celler Batlle l'any 2001, un edifici totalment integrat a l'entorn, han volgut continuar aquesta aposta amb un ambiciós projecte. El projecte és poder assolir, en èpoques sobretot també molt puntes, com és la brema, amb les produccions, aquest estalvi de quilowatts que d'alguna manera no cap altra possibilitat, cap altre tipus d'energia et podria donar aquest resultat, no? És a dir, gastar menys energia. És possible, amb l'ús de l'energia geotèrmica i de la mà d'una de les empreses punteres al nostre país en aquest sector, com és ALB Sistemes. Des del 2009 fa una gran aposta en I+D per a millorar l'aprofitament a nivell industrial de les energies renovables. Una continuïtat de l'evolució de l'empresa des dels seus orígens, buscant sempre poder oferir les millors solucions energètiques als seus clients. ALB Sistemes aconsegueix que les tines de la cava del celler Batlle mantinguin aquesta temperatura constant necessària per a la correcta fermentació del raïm per la producció dels vins i caves. Però el projecte compta amb el valor afegit que s'aprofitarà l'energia per a climatitzar les oficines del celler a través de terra radiant, optimitzant encara més els recursos. En el qual aprofitem la constància de la temperatura que ens dona la terra, és a dir, és au que nosaltres ja de forma tradicional, les caves estan a sota terra precisament aprofitant aquest mateix efecte de poder mantindre la temperatura. La inversió total es veu recuperada amb l'estalvi energètic que representa la utilització de la geotèrmia davant d'altres tipus d'energies que tenen costos de consum i manteniment molt elevats. Per fer possible l'aprofitament de l'energia geotèrmica, s'han construït 18 pous de 120 metres de profunditat que permeten aquest intercanvi energètic. Un projecte fruit de la col·laboració entre aquestes dues empreses.